El primer que voldria fer és agrair l'esforç de tothom per poder arribar a aquest text. Crec que era molt important tenir una única moció i no dues. De fet, nosaltres hem estat treballant per la possibilitat de tenir una declaració institucional. Ens hagués agradat tenir aquesta declaració institucional en un tema en el que, permetin-me que ho digui d'aquesta manera, doncs és el gegant contra les administracions i especialment contra les famílies més vulnerables. I, per tant, ens hagués agradat poder tenir-la. No ha estat possible, però, si més no, ha arribat un sol text amb una discussió, en el bon sentit de la paraula, molt apassionant i en el que jo voldria, a banda dels acords, que crec que són molt clars, sobretot emfatitzar una sèrie de coses. Primer de tot, l'amenaça amb nocturnitat i alevosia que arriba a un nombre importantíssim d'ajuntaments precisament quan comença el període estival. Quan acabem d'estrenar un mandat i quan comença el període estival. Ens van trobar molts de nosaltres amb aquesta amenaça per part d'Endesa que no podem consentir ni tolerar, però d'una altra banda no només pel to, per l'amenaça, sinó també pel contingut. No ens poden amenaçar en fer una cosa que és il·legal, amb la llei a la mà. Aquesta és una. Després, treballar, com s'ha fet des del primer minut, de manera unitària, de manera coordinada. Des de la Generalitat, a qui li demanem, com està fent, que lideri aquest tema, continuant per les entitats municipalistes, pels propis ajuntaments, per les 4 diputacions, però també pel tercer sector i per l'aliança que treballa tots aquests temes contra la pobresa energètica. És la manera de treballar, societat civil, administracions, totes al país, per evitar, i ho dic d'aquesta manera col·loquial, que aquest gegant pugui trepitjar els drets que tenim. Després s'ha d'aclarir la situació, evidentment, amb el deute generar a partir d'ara especialment. Per tant, comminem a la Generalitat que acabi d'acordar, de negociar un conveni necessari, tenint constància que l'ha treballat en el passat i que no ha estat possible, segurament perquè parlem d'aquest oligopoli i el que necessitem és acabar d'una vegada per totes amb ell, però en qualsevol cas hem de veure com es pot afrontar el deute que es pugui generar en el futur. Pel que fa al deute que reclamen, nosaltres ho hem de dir. Nosaltres, d'entrada, aquí es demana la condonació, però nosaltres, d'entrada, no el reconeixem. Per què? Perquè molts ajuntaments a nivell tècnic han estat contrastant els llistats que aquesta empresa ens ha fet arribar. I aquest deute que reclama no és rigorós. Torno a dir, no està contrastat. Reclama una mica de tot, poti-poti, i a més ja saben com ho fem, posant números de pòlissa, i darrere d'aquesta pòlissa no tenim la garantia de que parlem de família veritablement en situació de vulnerabilitat social. Per tant, davant aquesta amenaça, el que hem de fer és el que hem intentat aquí, és treballar conjuntament, encara que tinguem matisos, és treballar en aquesta taula de coordinació, és treballar en un marc unitari, perquè el que està desitjant Endesa és que nosaltres no ens entenguem i això no ens ho podem permetre. Com no ens ho podem permetre, simplement volia fer aquesta explicació. Torno a dir, el text recull sobradament els sentiments, penso que de tothom, i potser als dos grups polítics que finalment no han consignat demanar la importància també que es puguin sumar, encara que sigui amb el seu posicionament, a un acord que crec que seria molt important que sortís de manera unànime d'aquesta Diputació de Barcelona.